Charlie, he mort el nostre patufet. Per què vull aquesta puta vida, pensa en Charlie? Un error darrere l'altre, igualment no n'aprenc res de res, o sigui que per què vull totes aquestes lliçons? El meu objectiu és el paradís. El paradís? Sí. Què vol dir el paradís? El paradís és quan sempre estàs de puta mare. Per ser viva, cal que travessis l'infern. Per ser viva, cal que travessis l'infern. Què és el que més vols en aquest món?